La marica reprimida, la que le faltó un buen pollazo, la loca o la matxa de turno. Moltes vegades, la sortida que ens queda és marxar a una gran ciutat o viure a l'ombra i amb perfil baix als nostres pobles. ¡Se ha asignado! ¡Miguel de lo demostrado! Estem fartis de trobar-nos amb personal mèdic poc format en les nostres necessitats i que reprodueixin violència cap als nostres cossos i identitats. Mi vida, mi cuerpo, mi forma de follar, no se arrodilla ante el sistema patriarcal. Sobre Manresa d'Unitat de Trànsit. Recordem que aquesta victòria col·lectiva és fruit de més de 3 anys de pressió a través de la campanya Els nostres cossos, la nostra decisió, que s'ha portat conjuntament amb Acció Libre, encara que ara polítics i institucions es vulguin penjar la medalleta. Recordem que encara no s'ha aconseguit el poder avortar quirúrgicament a Manresa. A més, perquè no podem tenir un control regular de la nostra salut sexual si no anem fins a la capital. També recordem a totes les persones LGBTIQ+ assassinades o apallissades per ser qui són o per la seva expressió de gènere. Recordem les xifres altíssimes d'atur en persones trans i la quantitat incomptable de dones que han d'acceptar treballs extremadament precaris. Anticapitalistes! Contra precari! Crema l'armari! Contra explotat! Contra el patriarcat! Avui som a Manresa, però cal portar la lluita a cada racó del territori, perquè defensem un món rural de llibertat i vides LGBTQ+, plenes, i això només s'aconsegueix dia a dia als nostres pobles. Som així! Som així! I a tu, persona cis-hetero que ens estàs escoltant, si t'ha agradat el que has sentit i sents tot això que has de canviar, et convidem a revisar com veus el món per exercir cada cop menys violències i no aturar-les com les identifiquis. Teixim xarxa, plantem cara